Bon dia, d'on vens? Vinc d'un dinar de Nadal, que és el quart dinar que tinc aquestes festes. De veres, 4 dinars? No te pareixen massa? Què vos passa? A mi no res, a ella li fa mal la panxa de tant de menjar. A mi em dóna igual. Jo en Nadal menjo tot el que puc, torrons, polvorons... Però això no és saludable. Me dóna igual. A més, el Pare Noel me portarà encara més menjar i regals. I no creus que és massa per a tu a soles i hi ha gent que no té res per a menjar? 2, 3, 4, 1, 2. És massa menjar.